Estem a Ibón de Piedrafita. Piedrafita. Y la gente pensará, ¿qué miro aquí abajo? Hem vingut la Lucía i jo. La Lucía, que és una il·lustradora meravellosa, autònoma, que passa les mateixes penúries que jo. Hem vingut a passar dilluns, dimarts, dimecres, dijous aquí, en una casa brutal, supermaca, on només s'escolten ocellets, a descansar, a dibuixar, a xerrar, perquè el pelique no el perdem. I aquest matí hem vingut d'excursió i és brutal, això! ¿Dónde está tu pie? Ya, es que he visto tu pie hundirse así, total. Solo tengo mojado esta parte. El calcetín. Está, o sea, la parte de arriba. La bota está intacta, pero... ¡Qué drama! Me da vergüenza, Què passa? Que... O sigui, nosaltres vam venir cap aquí, ahir dilluns, jo vaig sortir de casa a les 10 del matí, no, a les 11, i a les 11 menys 20 m'estava fent la maleta, i mentre em fèiem la maleta vaig dir, on són les meves botes de muntanya? No, perquè volíem fer excursions i no les vaig trobar. Llavors he vingut amb les bambes del gimnàs blanques, impolutes, perfectes, que bueno, que ara pues ja no són així. Els peus em fan xup, xup, xup. Però ha sigut una aventura. Hem trobat el camí, encara no sabem com, perquè és que ens hem estancat allà molta estona ahí, en el río, así, las dos. Por aquí no, por allí, una cosa molt graciosa. Incòmode anar amb els peus molls, sí, però ha sigut molt graciosa. A veure si arribem al pantà. I en principi havíem de tornar per dinar, però portem una mica de retras. En teoria nosaltres estàvem seguint la ruta correcta, era la correcta, la del Wikiloc, se llama, no? Però ens portava com molt per costat del riu, aleshores entenem que hi ha el deshielo, que tot això no fa gaire estava nevat, aleshores els rius baixen moltíssima aigua i el terra està empapat, que havies d'anar posant el peu així, poquet a poquet, perquè en qualsevol lloc, en el que menys t'esperaves, et foties d'aigua fins al genoll. Uau! Mireu aquest lloc. Sembla una pel·lícula, sí. Després de tot el drama de posar-nos al fang, això és brutal. De cop m'estic veient participar en la travessa. Qui sap? Bueno, nuestro gozo era un pozo. Quan estàvem ja decidides a pujar cap al pantà, que a la senyalització posava 15 minuts, ha començat a ploure i com que està tot molt enfangat, tot molt moll, no ho veiem clar. De fet, no sé si s'aprecia, però el cel allà darrere està bastant xungo. Té pinta que està caient una bona tormenta. Així que estàvem a 15 minuts. Si no ens haguéssim perdut pel riu, haguéssim arribat. Però al millor hem considerat que és tornar cap a casa, que jo he vist moltes pel·lícules d'aquestes que s'estan estrenant ara i no vull perdre'm enmig d'una tempesta. No, gràcies. Tornem al cotxe i demà igual ho tornem a intentar, que en teoria ha de fer bon temps. ¿Por qué te esquivas? Que te estaba buscando. Es que mira. Hola! Va, me flipan estas cosas, sí.
Sí. Quira't. Hola. Estem fent la visita guiada, però és Ciudadela. Ciudadela, però en castellà, i Ciudadella. No ho sé. A Jaca. Entonces mandó construir 2 torres defensivas, una en Elche y otra en Ansó. No estan? No. No estan. A ver. Sí estan. Era porque en caso de que el polvorín explotase, claro, toda la onda expansiva, pues hubiese cintas que eran para la infantería y esta es más alta, que era para la caballería. Y aquí, en este foso, no hubo agua nunca. M'encanten les visites guiades. Que m'expliquin els detalls de les batalles, de com s'organitzaven aquestes coses. Sí, la història. És important saber-la. Ara estem al Museu de les Miniatures, però moltes miniatures molt petites, és una cosa molt boja. ¿Qué te ha parecido? Interesante. Sí, ¿no? Es una buena visita. Check. La recomendamos. La recomendamos. Aunque dicen que aquí, ha dicho, aquí hacen conciertos también. Bueno, no està, la Lucía. Diu que aquí fan concerts també. De cop, un canet rock, un cabró rock aquí al mig. Mima, ¿qué pasa? ¿Qué era esa? Wow. Hem arribat aquí, ¿cómo se llama? Ivone. Ivonne. Es precioso. Se está súper bien. Nos da la sensación de que en verano va a estar súper masificado, pero ahora mismo hay unos señores aquí comiéndose unas chips que nos las queríamos estar comiendo nosotras, porque nos hemos comido una mandarina cada una y unas barritas y ya está. Y no hay nadie más ahora mismo. Por ahí viene una horda de chavales de instituto, pero ya está. Se está súper a gustito, pero nos vamos a ir porque hace frío. Y ya está. Pero hemos llegado. Empezamos ayer el viaje y hemos llegado hoy. En verdad, sí.
baixant d'allà ens hem trobat un restaurant que fan menú diari. Es que es just el que volia. Y tus migas tienen pintaza, pintaza. Sí, sí. Un menú aquí... Mira, és que sembla que estiguem en una casa. Estem veient, ara fan anuncis, la ruleta de la suerte. Aquí es on hem dinat. ¿Cómo has comido, Lucía? Increíble. Tanto como increíble. Sí, sí, te lo juro, muy rico. O sea, es como... También. Qué bien. Y mira, qué sitio. Hola, guapa. Hola. Uy, que estiramiento. ¿Qué? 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 Ay, qué gusto. Marrana, Qué marrana. gusto. Que no te quiero tocar el culo, marrana. No te quiero tocar el culo. Us ensenyo l'apartament on hem estat dormint aquests dies la Lucía i jo. Mira, aquí, en aquesta porta d'aquí, hi ha una habitació de 2 llits, que és la que nosaltres havíem reservat, però els propietaris ens van dir creiem que us agradarà i us anirà millor tenir això. I com que havia de fer mal temps, els vam dir que sí. Aquest és el tour ràpid. Aquí hi ha un lavabo. Super senzillet, però molt correcte. I la dutxa funciona perfecte, que a mi m'importa molt. I aquí hi ha l'habitació on hem dormit totes dues. Per això s'escolten tant els ocells i totes aquestes coses. Es tanquen, aquestes 2 finestres es tanquen per allà. I les dues hem dormit aquí. I per aquesta banda, aquest sofà, que podria ser més còmode, la veritat. Però canviem sofà còmode per una pedazo de televisió que la veritat és que hem vist una sèrie aquests dies aquí, a les hores mortes. Una taula per dinar i una mini cuina amb la nevera Create i tot d'electrodomèstics Create. És molt maco. I aquí tenim la joia de la corona, que com sempre d'aquests llocs és la vista. És que no em digueu que no és fantàstic. I... Ui, Lima. Estem a un poble que es diu Espèndoles. Espèndoles? No ho sé. Ja ho posaré per escrit. No endevinaríeu mai quants habitants hi ha. Tardem com 10 minuts fins a Jaca. I hi ha, en aquest poble, que ni tan sols hem pujat a veure'l, potser ara sortirem a passejar, 22 persones. I aquest apartament doncs és dels propietaris, que són una família que tenen com la caseta rural aquesta, amb un parell d'apartaments, un altre és més gran, l'habitació, i són simpatiquíssims, s'està super tranquil i ha sigut un encert. Sento, que només hem pres bones decisions, del rotllo venir aquí, escollir aquest apartament, no ens hem pressionat gens per fer visites, tot ha sigut com molt calmat. I per altra banda, que hi ha coses que no han sigut encerts, però estic en pau perquè tota l'estona hem fet molt el que ens venia de gust. Si alguna cosa ens ha sortit malament, és com, no passa res. Ha estat fantàstic. Ara ja estic activant el mood de demà torno a casa, merda, tinc feina, merda, no he contestat no sé quin mail, tal qual, però és el que hi ha. I de comiat. Wow, tiene pintaza,
La Lucía ja se n'ha anat, jo m'he quedat aquí 20 minuts més per gravar una publi, però ara me n'aniré i aprofito també per gravar el tancament del vlog. Semblava com interessant explicar-vos la nostra relació amb la Lucía, perquè quantes mosques! Perquè en realitat ens coneixem de xarxes. O sigui, com aquell qui diu, ens coneixem de molt poc. Ella és una persona maquíssima que va començar en el món de les xarxes i a tenir la seva pàgina web i a fer enviaments abans que jo, i recordo com per xarxes preguntar-li dubtes i ella respondre'm i sempre voler-me ajudar amb una generositat que no sempre es troba, i ella fa molts màrquets amb la seva marca, que us recomano urgentment que l'aneu a veure perquè fa coses precioses. Fa molts màrquets i en una d'aquestes jo li hauria dit: tia, me gustaría hacer màrquets, i ella em va dir: pues apúntate a Logroño. I sí, i totes dues ens vam apuntar a Logroño i va coincidir que l'organització ens va posar juntes una al costat de l'altra, i aquell cap de setmana vam xerrar moltíssim i vam com confirmar que estàvem superalineades, que ens passaven les mateixes coses. I clar, el que passa és que la meva doctora de la tiroides, ara no fa gaire, quan li explicava tot l'estrès que patia i l'angoixa i de més, em va preguntar: tens amigues autònomes? I jo vaig pensar: ostres, doncs no. Quan parlo amb persones sempre tenen la seva feina estable, com tot molt més formal, i la Lucía per mi és una d'aquestes persones amb les que he compartit tot això. I estàvem angoixades, hem compartit moltes coses durant molts mesos que ens passaven patiment i de més, fins que un dia vam dir: tia, deberíamos irnos. I això és el que hem fet. I tot ha fluït tant, o sigui, ens hem adaptat tant l'una a l'altra, estem tan tranquil·les aquí, i era tant el que necessita una autònoma. I quina sort. Tot i ser adults i que ens costi fer amics, quina sort coincidir amb aquestes persones. Em queden 12 segons per seguir gravant a la targeta i 1% de bateria, així que aquí s'acaba el vlog. Gràcies per veure-ho.